El dissabte 13 de juny es va celebrar el ple de constitució de l'AMD en funció dels resultats de les eleccions del 24 de maig. L'acte es va iniciar amb el jurament o promesa de treballar per Bellaterra, de tots els vocals i del president. Els 5 vocals de Gent per Bellaterra, Ramon Sans, Tensi Torrecilla, Helena Figuerola, Montserrat Muñoz i Miquel Vázquez. Els 2 de Convergència i Unió, Jordi Macarulla i Joaquim Rojo. El vocal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Quim Oltra, i el president Ramon Andreu. Tot seguit, els grups municipals varen dirigir-se als assistents. I seguirem governant com fins ara, decidint les nostres actuacions sense que estiguin refrendades per ningú que no visqui en el nostre poble. Amb tots aquells aspectes que nosaltres entenguem i comprenguem que són pel bé i pel progrés de Bellaterra, l'equip de govern ens tindrà sempre al seu costat amb la màxima col·laboració que puguem. El paper que tenim depèn molt, aquestes idees que volem aportar o aquestes coses que volem fer dependrà molt també de les mans esteses que ens trobem, perquè la possibilitat d'incidència ve donada amb la repartició d'aquestes mans esteses. El nou alcalde de Cerdanyola, Carles Escolà. I sobretot que puguem tenir una relació millor de la que s'ha tingut fins ara. La voluntat és oberta, també hi ha una mà estesa des del nou govern que es constituirà a Cerdanyola i que em tocarà presidir a mi mateix. El president de Bellaterra tancava l'acte de constitució amb el discurs d'investidura on anunciava l'inici dels tràmits per convocar una consulta a Bellaterra perquè sigui municipi. Per tot això, doncs, convocarem una consulta i crearem una comissió participativa de Bellaterra oberta a tots els veïns i a totes aquelles persones que tinguin inquietud en poder ajudar a tirar això endavant i també, evidentment, obrirem des d'aquesta setmana, des d'avui mateix, una roda de contactes amb totes les formacions polítiques de Cerdanyola per poder explicar quina és la nostra intenció i poder buscar el recolzament de Cerdanyola a que Bellaterra pugui, a través de la llibertat d'expressió, expressar en una consulta si vol ser un municipi o no.